Grans, dones i els més petits es van endinsar aquest dissabte en l'art fluvial de Perxà. Havia estat la forma més pràctica de desplaçar-se pels canals i llacunes del Delta de l'Ebre. Avui en dia només ho practiquen alguns caçadors. Per no perdre aquesta forma de remar única a Catalunya, la Societat de Caçadors l'Ebre d'Amposta organitza una cursa a la zona de l'embut de l'Encanyessada. Això, doncs des de que vam es començar, ara farà 4 anys. En principi ho vam fer una colla d'amics, allò per fer una cosa, va, doncs anem a fer una mica de xirigota, una mica de festa, una mica de festa. I la veritat és que any a any s'ha anat afegint gent, hem anat cada any superant-nos en molta gent que col·labora en el nostre sistema, diguéssim, de perxament d'això. I, bueno, i que estem supercontents, perquè la gent s'ha abocat molt, n'hi ha molts de col·laboradors i, bueno, i la gent col·labora. La tècnica no és difícil. Des de principis de juliol, des de la Societat de Caçadors han estat fent classes gratuïtes per aprendre l'art de perxar. L'únic inconvenient de navegar pels aiguamolls del Delta pot ser el vent. Una tradició que amb la quarta edició del Memorial José Fermí Bertomeu no vol deixar perdre un art que s'ha convertit en un atractiu turístic. Consulta veterinaria. Preparar.